a l'entrega de guardons dels Premis Art URL que enguany acull aquesta sala multimèdia de l'Institut Químic de Sarrià. En breu donarem a conèixer els guanyadors d'aquesta 5a edició que, com sabeu, porta per lema la diversitat. Abans de començar, però, voldríem en primer lloc agrair la vostra presència aquí. A tots els participants, als nominats, als guanyadors que d'aquí poc coneixerem i a tots aquells que els acompanyen. Sense les persones que hi ha avui aquí en aquesta sala, tampoc tindria sentit que nosaltres hi fóssim. Però en aquest dia tan especial, fruit de molts mesos de feina, voldríem agrair especialment l'assistència avui aquí del doctor Josep Maria Garrell i Guiu, rector magnífic de la Universitat Ramon Llull. El doctor Carlo Galucci, vicerrector de Relacions Internacionals i Estudiants de la nostra universitat. A la doctora Anna Berga, secretària general de la URL. Un agraïment sentit i merescut també als directors i directores, degans i deganes i als diferents òrgans de govern de la Facultat Ramon Llull que ens acompanyen avui. Molt especialment, un agraïment al director general de l'IQS, el doctor Pere Regull, i per extensió a tot l'IQS per acollir-nos avui en aquesta sala. Volem fer explícit també l'ajut incondicional de tot l'equip del rectorat durant la preparació d'aquest certamen. Gràcies també a la Comissió de Suport als Premis i en especial un agraïment als membres del jurat per la seva predisposició, ajut i saviesa a l'hora de triar quines obres tenien que ser reconegudes. Donar les gràcies també a l'Espai Bon Baltasar de la Delegació Pastoral Universitària de l'Arquebisbat de Barcelona, on any rere any una selecció de les obres participants als Premis Art URL tenen l'oportunitat de ser exposades i enguany ja us podem anunciar i avançar que tindrem el goig també de repetir aquesta experiència. Volem agrair també la confiança que ens ha dipositat per tercer any consecutiu el nostre patrocinador, Gramata, que ha posat de fet a disposició del certamen uns fabulosos obsequis tecnològics per als premiats, concretament uns lectors de llibres electrònics. Gràcies al suport infatigable del president del Consell d'Estudiants, el senyor Joan Molina, per la seva tasca al capdavant del Consell d'Estudiants en general i per la seva tasca de suport als premis en particular. Gràcies, Joan Molina. I per últim, però no per això menys important, el conjunt vocal, la Cava de Sons, que s'allotja al final de la sala, de l'Espai Bon Baltasar, que avui ens acompanya i que serà l'encarregat de donar el toc musical a la gala. Moltes gràcies per la vostra presència avui aquí i moltes gràcies també per la vostra col·laboració i dedicació a la preparació d'aquest acte. En qualsevol cas, gràcies a tots per ser aquí, amics i amigues. Bé, després de gairebé 5 minuts d'acte i de tot aquest pròleg d'agraïments, és hora que comencem. Creiem que la millor manera d'obrir el taló d'aquests premis, d'uns premis com aquests, és amb una sinfonia de veus. La Carlota i jo, bé, no us podrem deleitar amb masses cançons, no és el nostre fort. De fet, ja tenim altres mitjans per deixar anar la nostra incontinència verbal. El que sí que volem és delectar-vos amb la primera peça musical. Com deia Nietzsche, sense música la vida seria un error. Així que fem les coses ben fetes, no ens equivoquem i donem el protagonisme a la Cava de Sons. Aquest grup coral va néixer l'any 2010 de la mà del seu actual director, Enric Azuaga. El componen 15 cantaires amb una llarga experiència coral i té la seva seu a l'Espai Bon Baltasar. El seu director ha treballat intensament en el món coral, ha dirigit diversos cors i ha impartit seminaris i cursos dins i fora del país. Actualment també dirigeix la coral Som de Barcelona i la coral Batúlia de Badalona. Tot seguit, de la mà de les seves veus, podrem escoltar Jordi, un arranjament de Gianni Caracristi d'una antiga balada anglesa, i també Cantares, de Joan Manuel Serrat, un arranjament fet per Liliana Canjano. Ara sí, doncs, donem la benvinguda a la Cava de Sons.
Moltes gràcies. Fabulós. És un degoteig constant d'art, això. Però ara parlem d'allò que ens ha fet reunir a tots aquí, els premis. Ara ja fa 5 anys, el Consell d'Estudiants de la Universitat Ramon Llull va pensar que seria una bona idea crear uns premis d'art que pleguessin sota un mateix paraigües estudiants, exestudiants, personal de l'administració i serveis, professors de la Universitat Ramon Llull. A poc a poc, el projecte ha anat agafant forma i ja ens atrevim a dir que el certamen està consolidat i ha adquirit ja una entitat pròpia. És un projecte molt nostre, molt del Consell d'Estudiants. Una de les nostres obsessions és que tots els estudiants de les diferents facultats i centres de la Universitat Ramon Llull se sentin partíceps d'aquesta universitat. Per això, és un certamen pensat per a tothom. Per altra banda, forma part també de la nostra filosofia, de la filosofia de la URL, ser i saber. Els anys que transcorren dins la universitat són dels més importants de la vida dels estudiants i la URL vol això mateix, vol formar persones tant en la faceta intel·lectual com en la humana. És a dir, una aposta ferma en la formació integral, ser persona i saber dels coneixements. És per això que quan es va decidir crear un certamen que reunís tots els centres, la temàtica no podia ser una altra que l'art, la música de l'ànima. Aquest any el lema triat pels premis és la diversitat. Com és costum en cada edició, l'elecció de la temàtica no es deixa en mans de l'atzar. Cada cop el nostre entorn és més divers. Som una generació que es considera en molts casos ciutadana del món, que conviu dins la mateixa ciutat amb persones vingudes d'arreu, que parlen idiomes diferents i que viuen de formes diverses. Aprenem idiomes, sentim atracció pels països desconeguts, pel menjar exòtic. Ens agrada la diversitat, sí, però també és cert que a vegades ens espanta. A vegades també ens incomoda i a vegades no sabem com encaixar-la. Com la mateixa paraula desprèn, cadascú la viu de manera diferent, perquè som diversos. I aquesta mirada personal és precisament la que volíem conèixer i la que ha quedat reflectida a les vostres obres.